Les festes patronals de la vila de Càlig ja formen part de la història de la població, però tenim que remarcar des de Ràdio i Televisió Ullacona que el divendres 15 d'agost, a últimes hores de la vesprada, i al Centre de Cultura de la vila de Càlig es va fer un emotiu homenatge a la bellesa, amb diverses actuacions de dansa i música i, com no, la presència de les reines i dames del cor d'honor de les festes patronals de la vila de Càlig, on un any més han estat multitudinàries i amb força participació dels veïns de les nostres comarques. Al mateix Centre de Cultura de la vila de Càlig, per part de l'Ajuntament Caligó, a la gent de la població se'ls va entregar el corresponent detall entre forts aplaudiments del nombrós públic assistent al Centre de Cultura de la vila de Càlig.